Armes són estris que serveixen per atacar i matar. Són eines que ha creat l'home per lluitar. Primer han sigut de pedres punxegudes i ara s'utilitzen fletxes, llances, fusells i cimiterries. Que diguéssiu, Llúcia. Tot això de les armes dona una mica de por, no ho trobeu? És igual, i ho posarem en el nostre coratge. Anirem a Mategot, si convé. Les fletxes de l'exèrcit persa fereixen a distància. No s'hi val, això és jugar brut, fer trampa. Ah! Aire, feu allò, que els altres s'han desmallat. Hem de trobar un altre sistema. Cadascú té una arma adequada. Els animals, uns tenen urpes, altres el cos enreixat d'urpes, de pues. Els braus tenen les fletxes embanyades, els cérvols l'astúcia, l'esquirol l'agilitat. L'home al cavi té la intel·ligència. Crec que tinc la solució. Sara, al vostre llar hi ha algunes coses que ens poden servir. Anem-hi, que havia de disparar fort. Amb el vent que s'ha girat, les peces es duen parar al fred. El Jerin, som un fred, com serem demà, Judit? Ai, ves, aquí serem com sempre, fent l'ofici més fem de tot. Demà ens atacada, després tot s'haurà acabat. Després Vols dir que Sara i el foraster no trobaran una sortida? no ho sé pas. David, els perses que venen! No pot ser, ha dit el seu capitán, ha dit que atacarien de matinada. Doncs ja, tornes! Sentinela, alerta! Que hi ha novetats. Sembla que ja reneu al campament persa. Ai, pobra de nosaltres, què hi passa? Datis i el seu capitán venen cap aquí. Ha dit que venen cap aquí. Gent d'aquesta pujosa ciutat. He vingut perquè em dóna la gana i no hi haurà cap valent de discutir aquesta decisió meva i del meu capitán. Au, Datis! Allà fora fa un vent que es porta la cua de ruc i no vull que es passi res al meu brau capitán. Au, Datis! Plantaré la tenda enmig d'aquesta plaça. Ja, estimat caret. Demà no quedarà pedra sobre pedra. Encara agafaré un refredat. Cinc! Salut!